La Unió Esportiva Olot apunta maneres ja en aquesta pretemporada i va aixecar la Copa del Trofeu de Sant Aniol en un input de bones sensacions abans de començar la Lliga. Els homes de Ramon Maria Calderé van imposar-se per 1-0 a l'Espanyol B, que competeix a segona B, en un partit amb dues cares. En la primera, la Unió Esportiva Olot va oferir bones sensacions, que es van culminar amb el gol de Dembo després d'una errada del porter blanquiblau. Per atacar, estar atent i corre una mica darrere dels centrals. El míster em ve i ell em ve bé per allà a dalt, doncs jo jugaria una empusa i ja està. Fa 2 anys també hi havia jugat uns quants partits, final de temporada, i segurament m'agrada també. I jo estic aquí per ajudar i on em posa el míster, doncs a jugar. En la segona, amb molts canvis per part de tots dos equips, els garrotxins van saber aguantar, tot i que acusaven un cert cansament. Amb Quintana sota els pals, que havia entrat per August al descans, l'Olot va saber suportar les embestides de l'Espanyol, especialment en els minuts finals de partit, quan l'equip barceloní va arribar a crear un cert temor gràcies a canviar de sistema. Calderé va actuar com en un partit més de pretemporada, amb proves de jugadors i sistemes de cares a la competició real. Desenvolupar, per exemple, en Micaló, de lateral esquerre, després de lateral dret, sapiguen que és també un bon central, i altres alternatives, i la primera part bé, ha sigut un partit d'anar per ells, ells també ha sigut molt igualat i no hi ha hagut tanta diferència de categoria, sí que és veritat que la segona part, doncs bueno, nosaltres se'ns ha notat una mica més cansats, més pesats, i ells amb el canvi de sistema la veritat és que ens han posat amb dificultats, sobretot amb la pilota. No? Nosaltres ja perdíem molt la pilota ràpidament, la línia defensiva li costava sortir una mica i aquí hem passat un moment doncs, una mica de dificultats, però bueno, al final doncs, ja sabeu, el futbol són el resultat i amb aquest gol del Dembo doncs, estem contents. Respecte a l'Olot, pues, bueno, pues, más de lo mismo, es un equipo que está muy bien trabajado, que con las líneas muy juntas, que tiene muy claro a lo que juega, va a ser un equipo difícil de batir. Bueno, en definitiva un gran equipo, un equipo que va a aspirar sí o sí a la promoción y un rival de muchísima entidad. La Unió Esportiva Olot començarà la Lliga dissabte que ve viatjant fins a la Ribera d'Ebre per jugar contra l'Escó.